Nova fita a l'institut. El curs ha arrencat amb un grup complet a primer de batxillerat artístic. S'afegeix a la primera promoció a mig grup amb què el curs passat es va implantar aquests estudis postobligatoris al Camí de la Rovira. Dijous, en una de les primeres classes de volum, els alumnes que omplien l'aula de visual i plàstica començaven a treballar estructures tridimensionals endinsant-se en l'univers de l'artista francès Jean Dubuffet. Un grup sencer de 26 alumnes i molt bé, perquè em sembla que interactuen molt bé, empatitzen i veig que, per exemple, hi ha treballs de qualitat creativa, artística, prou bona. I això et dona també la possibilitat de que treballin pel seu compte, no està lligat a un altre subgrup, i això et permet això, no? Si han de fer sortides, etc, que és un tipus d'estudis que fa que hagis de viure molt aquesta part activa, cultural, artística, i per tant altres sortides, altres tipus de manera de treballar i d'enfocar l'ensenyament, i per tant tenir un grup sencer en aquest sentit és molt bo, positiu per ells, però també com a centre. El grup sencer de primer de batxillerat artístic ha significat que una nova professora, Victòria Sánchez, s'hagi afegit al tàndem que el curs passat van formar Xavi Sáez i Núria Ramon. El que de moment no es posarà en marxa serà la realització de sessions de classes a l'edifici La Font del Rieral, una possibilitat que es va sol·licitar l'estiu a l'Ajuntament, però que probablement es deixarà pel curs vinent. Això s'ha frenat per diferents qüestions, pel tema de seguretat que està, pel tema de professorat, pel tema també de mobilitat, etc. Però l'hoquei està allà atorgat i veiem que, per exemple, això és, està a la praxis, això es diu hoquei i podem fer-ho perfectament i, a més, de fer coses pràctiques allà i a nivell expositiu també. Dels 26 alumnes del primer de batxillerat artístic, dos ja eren estudiants de l'institut i la resta 24 de Caldes de Montbui, Sant Feliu de Codines, l'Ametlla, Vigues i Riells del Fai, Lliçà de Vall, les Franqueses i Granollers. Mentrestant, a l'antiga cantina, dimecres al mig grup de segon de batxillerat artístic també començaven un curs molt especial. Serà la primera promoció d'aquesta modalitat al Camí de la Rovira, que mira a l'horitzó del nou model de selectivitat previst pel juny.